Els casals de joves del municipi estan ultimant les seves propostes, sortides, activitats i tallers per a aquesta propera tardor. Una de les activitats més properes serà la del túnel del terror per Halloween, que ha plegat un bon nombre de participants. Estan programades un parell d'activitats, de moment estan fent el programa, però les que sempre es fan sobretot és el passatge del terror, que es farà cara al 31 d'octubre i 1 de novembre, que s'estan buscant col·laboradors per veure si ens podem facilitar una miqueta aquesta feina, que s'involucren bastant joves, normalment a, a la tardor, per, per ells també els motiva el poder eh, preparar aquesta activitat i a nosaltres ens va fantàstic que puguin col·laborar també amb nosaltres. Tot i que encara no està tancat el programa, també està previst un campionat de futbolí i la Marató Jove per les festes majors de Vandellós el proper mes de setembre. També tindran lloc les sortides conjuntes de Toca al 2, el programa conjunt de sortides dels ajuntaments de Vandellós l'Hospitalet i el de Montroig del Camp. La més propera és la del 19 de setembre a l'Skype Hunt i el laberint d'Horta de Barcelona. Són activitats que eh sobretot els escape hunts suposo que seran més atractives que ara els joves perquè s'entran en una casa amb activitats diverses i tenen que intentar sortir d'aquesta casa. I, I el laberint, laberint d'Horta és dos quarts de lo mateix, no? també han d'intentar sortir de, de que hi ha allà a Barcelona. El programa conjunt Toca el 2 es completa amb un viatge al País Basc del 9 al 12 d'octubre, a Port Aventura al novembre i una sortida a patinar sobre gel el mes de desembre. Tots aquells interessats poden consultar tota la informació al Facebook dels Casals.